Dissabte passat i en el marc dels actes de la segona setmana per la custòdia del territori, vam fer una visita guiada a la zona del Parc Agrari de Sabadell. El Parc Agrari ocupa una superfície de 587 hectàrees de bosc i superfície agrícola, però està sotmès a molta pressió per la proximitat de la ciutat que creix. El punt de trobada va ser davant la Mancomunitat Sabadell-Terrassa i vam agafar el camí de Serra Pedralba per dirigir-nos a la primera de les finques que vam visitar. Aquesta és una finca d'experimentació, on durant aquest any s'han conreat uns 200.000 tomàquets de 3 varietats diferents, de Montserrat, de Penjà i pera de Girona per amanides. La setmana passada, en una cata a cegues, es va intentar trobar la varietat que resultés de millor qualitat i a la vegada fos la més productiva. Lamentablement, ens van informar que no s'havia fet un cultiu de tipus ecològic, però tots els fitosanitaris que s'hi han aplicat han estat sota la supervisió d'un agrònom que té cura de la finca. L'activitat que estructura el Parc Agrari és l'agricultura. Com també us he dit abans, aquesta activitat necessita de força suport perquè hi ha molta pressió en aquest territori. És una activitat que a nivell general va menys, i més aquí. Per tant, si nosaltres la volem mantenir i volem que sigui una activitat... El mateix procés de selecció que estan duent a terme amb els tomàquets l'estan aplicant també a les mongetes. I és que, com sabeu, el Vallès, junt amb el Maresme, és la terra de les mongetes del ganxet. De fet, els restauradors estan molt interessats en aconseguir una mongeta de la millor qualitat. La nostra ha estat sempre una terra de cultius de secà. A més de les oliveres, Sabadell és zona de cereals i de vinya. Per poder introduir hortalisses que necessiten regadiu, fa poc van construir aquesta bassa i en aquests moments estan instal·lant el que és el reg gota a gota. Com podeu observar, la ciutat queda molt a prop, gairebé a tocar. Les terres que es veuen sense cultivar és on es conrea el cereal i s'assegat no fa gaire. Fa alguns anys que els forners de la ciutat elaboren l'anomenat pa de Sant Julià, amb el blat que es conrea a la zona del Parc Agrari. És un pa que es fa seguint el mètode tradicional i artesanal i el cert és que és molt bo. Una cosa nova l'hem de donar a conèixer, per tant, la gent que quan entri al Parc Agrari es doni compte que hi entra, no? Unes mínimes normes de comportament, un missatge d'on estan entrant i de quin és l'objectiu d'aquesta actuació, de l'espai. I també aquesta actuació forestal que vam treure tot el que eren els arbres que estaven més malament, els torts, els que... La perona no n'han plantat aquí, aquest any? No, la perona és... O l'altra mongeta verda. Menjar tendre, i aquí busquem productes que no necessitin tanta mà d'obra, perquè no tenim mà d'obra per dedicar. Llavors busquem cultius una mica més extensius. Aquí concretament s'està buscant... En aquesta finca el que han fet ha estat plantar vinyes aquest any, amb l'intent de reintroduir un dels cultius que havia estat tradicionals a la nostra terra. De fet, els sabadellencs estem desitjant ja que passin 5 o 6 anys per poder degustar el vi de Sabadell. Aquí teniu a la Marcenvir i a la Dulcera amb les que vaig anar en aquesta visita. En aquesta finca, que està separada en dos per un camí, el que han fet ha estat posar aquí a la dreta el que són les vinyes seguint el que és un mètode modern de cultiu, emparrant-les, i a l'esquerra veureu que les han posades seguint el cultiu de tipus tradicional. En aquesta zona també hi venen molts nens i moltes escoles a fer visites i d'aquesta manera se'ls hi pot explicar una mica millor com funciona el tema de l'agricultura. Salut!